Consum patrocina l'oratge. L'oratge, Jordi Pallà, bona nit de nou. Bona nit, Sílvia. Què ens espera per a demà? Més pluja. Sí, perquè la caiguda avui ha sigut molt poqueta, apenas hem tingut ruixats de caràcter dèbil, 5 litres per metre quadrat, com a molt. De fet, una companya del treball estava esperada en dia que estava molt enfadada perquè la pluja l'únic que havia fet havia sigut embrutar-li els cristals del cotxe i és que en moltes zones apenas han caigut 4 gotes en altres, fins a 5 litres per metre quadrat. I podem anunciar que estem davant d'un oratge interessant perquè tot pareix indicar que esta pròxima nit apenas tindrem ruixats de caràcter dèbil, però demà, a partir del matí, el cel quedarà cobert i sembla que les precipitacions podran ser més generals, podran abarcar tota la Comunitat Valenciana i fins i tot algunes d'elles podran tindre certa entitat, podran ser quantitats més interessants que les que hem tingut en els últims dies i sobretot en les últimes hores. Comencem fent un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada marcada per la nuvolositat, nuvolositat abundant a tota la comunitat, com veus en aquestes imatges de Borriana, aquestes també de la platja de Cullera, de Clara Paromales. A Dénia també el cel ben ennuvolat, sense precipitacions en tota la jornada, o com a molt en alguna zona han caigut 4 gotes, el mateix passava al Buixec. I acabem amb aquesta imatge, aquest primer recorregut fotogràfic de la Serra Calderona vista des del sud. I és que el repàs a les precipitacions d'avui s'acaba ràpidament. Destacar, apenas 2 litres per metre quadrat que han caigut a Sueca o a Llaurí, 3 al Gemesí, 1 litre per metre quadrat a Benifaió, una miqueta més cap al nord, quantitats al voltant de 5 litres per metre quadrat a Xeste, Xiva o Godelleta, 3 litres han caigut a Pedralba, 2 a Andilla, 2 també a Altura, 3 litres per metre quadrat al Toro, 5 a Villanueva de Iber i apenas 1 litre per metre quadrat a Demuz. En les pròximes hores sembla que els núvols fins i tot aniran trencant-se i serà molt difícil que tornin a registrar-se precipitacions fins demà de matí. Pel que fa a les nostres finestres, un recorregut de nord cap a sud es mostra imatges de Manises, un dia gris, ennuvolat, 6 de mínima, apenas 10 graus de temperatura màxima, un dia ben fresquet del que hem tingut. A Llaurí es poden veure, s'aprecien els carrers banyats amb aquests 2 litres que han caigut, 14 graus ha sigut la temperatura màxima, imatges de Vicent Sabater. I acabarem el nostre recorregut a la localitat d'Alcoi, també un dia gris, ennuvolat, 4 graus de temperatura mínima i 11 graus de temperatura màxima. Pel que fa a les temperatures mínimes d'esta nit, encara gelat a les zones de l'interior, temperatures d'un grau negatiu trobem en zones com Villanueva de Iber, la zona de Vilafranca o també la zona de Fredes. A partir d'ahir, temperatures totes elles positives. Un grau positiu hem tingut a Morella, 0 graus a Xeneta del Maestrat, 4 graus a Benicarló, 6 graus hem tingut temperatura mínima a la ciutat de Castelló. A l'interior de València, entre 0 graus de Demuz, els 2 de Taguas, els 3 de Requena i d'Utiel o els 4 de Jalance. I a l'interior i nord d'Alacant, temperatures entre 1 grau positiu de Villena, els 3 del Pinós o el 4 d'Alcoi. A les comarques més centrals, trobem temperatures al voltant de 5, 6, 8 o 9 graus de la ciutat de València. També 9 graus hem tingut en zones com Gandia, entre 7 i 9 graus a les comarques més centrals d'Alacant i en punts de litoral, temperatures 12 graus a Xàbia, 10 a Torrevieja i també 10 graus a la ciutat d'Alacant. Les imatges del satèl·lit Meteosat comencen ja a mostrar-nos aquests canvis que esperem per demà. De moment hem de destacar, per una banda, l'anticicló. Així el tenim afectant pràcticament tota la part occidental del continent europeu. Però hem de fixar-nos en aquests núvols que estan al sud-oest de la península, que tenen tendència a travessar la península ibèrica pel sud. Així tenim els núvols que ens han afectat durant tota la jornada. I aquesta és la franja de núvols, la massa, la línia d'inestabilitat, que sembla que al llarg de les pròximes hores travessarà la península ibèrica pel sud i que demà deixarà el cel gris, ennuvolat, amb precipitacions que localment podrien ser fins i tot moderades i persistents. En l'ampliació, en el canal visible, veurem com de bon matí tenim el cel gris ennuvolat a tota la comunitat. Els núvols després s'han traslladat cap al nord, deixant aquestes precipitacions a les comarques més centrals de València i de l'interior sud de Castelló, i en canvi, cap al sud, el cel ha quedat més lliure de núvols i ahir han pujat les temperatures. De fet, on ahir pujaven les temperatures, avui el cel estava més ennuvolat i les temperatures baixaven. I ahir quedava el cel més gris, més gris i les temperatures més fresquetes, avui a la meitat sud de la Comunitat Valenciana les temperatures han pujat. De fet, les temperatures màximes més altes les trobem en poblacions com Orihuela, Elx o Alacant, que han tingut 16 graus de temperatura màxima, 15 graus hem tingut a Torrevieja, en zones de litoral trobem aquests 13 de Benidorm, els 14 de Dénia, també d'Oliva, 14 de Castelló, 13 ha sigut la temperatura màxima a la ciutat de València o també a Vinaròs. A les comarques més centrals, temperatures entre 7, 8 o 9 graus i temperatures que en algunes zones de l'interior de València o interior i nord de Castelló en tot el dia no han passat des 2 graus a Fredes, des 4 a Vilafranca, des 5 a Montanejos o des 4 graus de temperatura màxima a la zona d'Ademuz. La previsió
per a les pròximes hores. Repetim al principi. Interessant, perquè sembla que tenim anticicló, un situat a la zona de l'Atlàntic, les borrasques forçades a circular cap al nord, però sembla que a partir de divendres es despejarà una miqueta i tindríem vents de ponent. Després ho comentarem en la previsió. Un altre anticicló situat cap a la zona nord del continent europeu i demà, eixa línia d'inestabilitat, eixos núvols que hi havia al sud-oest de la península, travessaran la península ibèrica pel sud, es trobaran amb vents de llevant o de gregal a partir de la vesprada i això farà que el cel es quedi nuvolat i que les precipitacions vagin a més. De fet, a la península ibèrica, de nou, contrast entre el nord, demà, amb ambient assolellat, amb apenes alguns intervals de núvols, amb algunes precipitacions de vesprada a la zona de Galícia amb entrada de vents del sud-oest, temperatures mínimes al voltant de 3 graus a Bilbao, 4 graus a Madrid, entre 9, 10, 11 graus al litoral mediterrani, però temperatures màximes que de nou quedaran al voltant de 13 o 14 graus. Si centrem la previsió de cara al que podrà passar les pròximes hores i sobretot el dia de demà a la Comunitat Valenciana, hem de veure els mapes de probabilitat, de possibilitat de precipitació. Així tenim, de model GFS, esta és esta pròxima nit. Així tenim una taqueta blaveta, això vol dir que podem tindre algun ruixat de caràcter molt dèbil, però si es fixem al sud-est i al sud-oest i al sud de la península, esta massa més blava, més fosca, vol dir que les precipitacions a aquestes zones, a la zona de l'Estret, zones com Màlaga, fins i tot Granada, les precipitacions podran ser de certa importància. Demà, a les 6 del matí, veurem com aquests núvols avancen i ja afecten bona part de la Comunitat Valenciana. Fins i tot el color és una miqueta blau més intens, això vol dir que les precipitacions podran començar a ser ja més importants, però sobretot serà a migdia de demà, quan l'ataca de núvols, l'ataca de precipitació, s'acosta cap a la Comunitat Valenciana, entrarà pel sud-oest i avançarà tot el nostre territori. De cara a la vesprada, les pluges, fins i tot, o poqueta nit, les pluges podran ser més intenses en zones més centrals del sud de València, del nord d'Alacant, amb l'entrada de vents de gregal. I sembla que ja a poqueta nit, entrada a la matinada, els núvols escamparan i apenas quedaran alguns núvols residuals en les zones del sud de València o del nord d'Alacant. Això, traduït en mapes, esta pròxima nit, alternança de núvols i clars, allà on el cel quede més ras baixaran les temperatures, allà on el cel quede més ennuvolat les temperatures es mantindran sense canvis. Encara amb algun ruixat de caràcter dèbil a les comarques més centrals, els vents de xaloc, de llevant, de gregal i la mar una miqueta més alterada. Demà comencem el dia amb el cel gris ennuvolat. Sembla que a tota la Comunitat Valenciana aquests núvols que avançaran des del sud-oest cap al nord-est de la comunitat, deixant precipitacions al seu pas cada volta més consistents, cada volta més importants. Una cota de neu que quedarà prou alta, per damunt de 1.200, 1.300, fins i tot 1.400 metres. Demà a migdia i sobretot de cara a la vesprada, el cel quedarà gris ennuvolat a tota la Comunitat Valenciana. La cota de neu continuarà mantenint-se al voltant de 1.200 metres o per damunt d'ells. El vent de gregal anirà reforçant-se, anirà deixant la mar més alterada, sobretot en la zona marítima de València i d'Alacant, i les precipitacions que ja podran ser moderades, persistents i deixar quantitats importants de precipitació en zones de l'Horta, de la Ribera, de la Marina, de la Collà, de la Vall d'Albaida, en principi totes les zones del sud de València o les zones del nord d'Alacant. I ja a poqueta nit, fins i tot amb l'entrada de vents de mestral, escamparan els núvols ràpidament a la meitat nord i encara podien mantindre's a primera hora de la nit alguns ruixats al sud de València, al nord d'Alacant, però també al llarg de la nit aniran amb tendència a desfer-se. De cara a següents dies, esperem que es complisca la previsió de demà perquè de nou torna el ponent a partir de divendres, un ponent que faria pujar les temperatures, especialment en zones de litoral. Divendres un dia completament assolellat, amb presència apenas d'alguns núvols testimonials en zones de muntanya, en zones de l'interior, i sembla que dissabte aquest vent de ponent es reforçaria. A última hora de la jornada podien tindre alguns intervals de núvols més abundants a les comarques de l'interior, la mar alterada fora de la protecció de la costa i les temperatures encara pujant, especialment junt a la costa, ja arribant als 17, 18 o 19 graus. Sembla que diumenge baixarien les temperatures. Sobretot a primera hora del dia tindríem el cel ennuvolat amb ruixats de caràcter dèbil, més probables a les zones de l'interior i a partir de migdia tindríem més sol i les temperatures recuperarien una miqueta, però no estan quedant més baixes que les de dissabte. Acabem com hem començat amb fotografies del protagonista d'avui, dels núvols que han afectat bona part de la Comunitat Valenciana, que apenas han deixat algun ruixat de caràcter dèbil, com mostren aquestes imatges, de Benavites, de Minifarach, del Pinós, de Serra, de Navarrés o de Xaló, a la Marina. I avui volem acabar amb unes imatges del bòlid, aquest meteorit que ahir va creuar el cel de la Comunitat Valenciana, donant les gràcies a Astro Girona perquè les ha cedit. És tot, que passen molt bona nit. Consum ha patrocinat l'oratge.